Un cop seleccionats la persona i l'agenda a la qual volem programar la visita, premem el botó Dies consecutius. Veiem els tres primers dies en què hi ha espais lliures a l'agenda. Podem moure'ns entre les diferents dates, avançant un dia, dos o tres segons calgui. Premem les fletxes de cadascuna de les dates proposades. Si la durada de la visita ha de ser doble, marquem la casella corresponent. També veiem el comentari d'algun dia en concret. En aquest moment podem introduir el text de visita que nosaltres vulguem. Per confirmar la visita, farem doble clic a l'hora que nosaltres triem. I com podeu veure, ja tenim l'hora donada.